Doncs com deien, comencem amb sinergia, que significa cooperació, és un terme d'origen grec, sinergia, que significa treballant en conjunt. La sinergia és un treball o un esforç per realitzar una determinada tasca molt complexa i aconseguir assolir l'èxit al final. No? La sinergia és el moment en què tot, el, tot és major és més que la suma de les parts. Per tant, hi ha un rendiment major a una major efectivitat que si s'actua per separat. Avui presentem l'acord Sinergia, que ja han signat nou associacions empresarials tecnològiques, Catell, Cercat, CatPL, Cat Catalunya Apps, Ticuzona, que ara ens explicarà una mica més el Pere, representen més de 1.000 empreses del sector i tenen com a objectius millorar la coordinació general entre les associacions empresarials, la seva interlocució, etc. Com deia, ens acompanya el Pere Martínez, ell és empresari CEO de ITEC e Group i Confluència i en aquests moments és president de Catell. És el nou president durant aquests segons dos anys, si no m'equivoco. I m'agradaria, primer de tot, Pere, que ens expliquessis una mica sobre tu, què fas, com ho fas, i sobretot aquest projecte que teniu encetat, que es diu Sinergia. Bé, Hola, Júlia, uh, què tal? Primer de tot, <coughs> gràcies per convidar-me a, a aquest programa i <coughs> espero que puguem compartir una estona agradable i, i que la gent s'ho passi bé. Uh, uh, jo, com a empresari, doncs, uh, uh, ens dediquem a, a, a les tecnologies de la informació i juntament amb, amb el meu equip vam crear eh, uh, IT Group fa 8 anys i ens dediquem a les tecnologies de, de, seguretat digital i de programari lliure i fa dos anys vaig crear també Confluència, que ens dediquem a ajudar les empreses a fer la transformació digital del seu negoci. A partir d'aquí, doncs, eh, uh, amb un àmbit, un espirit totalment obert, col·laborador, eh, uh, que ja ens ve de fa molts anys perquè som molt amants de de programari lliure, de, la, de que és la Pensurs, i això vol dir col·laboració per davant de tot. Uh, uh, hem, hem estat treballant i treballem amb, amb altres empreses del sector, de cara doncs a a, a sumar expertesa per tal d'oferir als clients doncs a, a projectes talentosos, no? Que siguin projectes que la gent tingui un rendiment immediat i que, que, dins les seves companyies doncs, eh, puguin assolir doncs, graus de, de competitivitat i de competència de cara doncs, a, als, als reptes, les realitats que teniu avui dia al mercat eh, global. Com sorgeix més, més o menys aquesta iniciativa? Perquè entenc que hi ha unes necessitats darrere, no? com comentaves, i que intenteu solvaltar-les i treure doncs, talent d'això, no? Però com, com va sorgir la idea principal? La idea principal va sortir de, del Col·legi d'Enginyers Informàtics d'Informàtiques de, de Catalunya, que l'Ilustrada de i Mingo Olmos eh, i la gent del seu equip em van encomanar doncs, a, eh, a, a agafar una etapa, de, una etapa durant tres anys de, eh, de liderar Societat Catalana d'Empreses Informàtiques, la CATEI, i amb el repte que durant aquests tres anys eh, busquéssim aquest esprit col·laborador que, que sempre he portat a, a, terme a totes les empreses que he estat, doncs a, a crear una associació o un grup d'associacions que, que, que hi ha molts bolets, estem a Catalunya i aquí és un país de bolets, que tothom fa i té les seves capelletes, això ja ens ve del romànic, i eh, amb l'objectiu de, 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 de coordinar-nos entre tots plegats. No? durant els tres anys. Bé, la, jo vaig uh, acceptar el càrrec de president de la Catei el novembre del 2014, o sigui, el mes que ve farà un any, i, i amb els primers sis mesos vam, vam aconseguir uh, ràpidament uh, que totes les associacions uh, tecnològiques, o gairebé totes les associacions tecnològiques de Catalunya, s'interessessin pel projecte i que es comencessin a adherir d'una forma ràpida a, a, a l'acord Sinergia. Sinergia no és una entitat jurídica, sinó que és una suma d'associacions que ens trobem periòdicament i que compartim experiències i reptes de cara a doncs, un treball transversal i poder crear muscle. Al nostre país necessitem de de, de, muscle de cara a sortir una foto global. I si no ho fem plegats, això és impossible.